Aquesta proposta d'espectacle neix d'una inquietud meva per aquesta afirmació que sempre ens han dit que tot és qüestió de temps, no? Que hi ha moltes coses que són qüestió de temps, que has d'esperar el teu moment oportú, i ja siguin coses personals com professionals, sobretot en el món dels actors, doncs aquesta cosa és qüestió de temps que arribis o que no, però has d'estar allà. Em va fer moure unes peces dins meu de dir, vale, he d'esperar, he d'esperar, he d'esperar, i al final ha arribat un punt de dir, és que no he d'esperar, o sigui, les coses es fan i punto. Oh, be careful, oh, beware of all the words that you scatter along. I com es veu tot això amb la perspectiva del temps, o sigui, com en l'actualitat, quan miro enrere dic, vale, no era qüestió de temps, era qüestió de fer-ho en aquell moment. Oh, be careful, beware, the higher you'll get, the harder you'll hit. El nostre protagonista, que és l'Ander, és un artista frustrat, vale? És més estil músic que actor, i acaba treballant en una garita d'un pàrquing que tenim aquí darrere. I res, llavors, amb la perspectiva del temps, el que ell veu és tot el que ha passat amb una amiga seva, tot el que ha fet malament. Llavors, reviu aquestes escenes i ho posa en present, després, al pàrquing. El fil conductor és la música de Privith, que és un grup que a mi sempre m'ha agradat, i la narrativa que tenen les cançons sempre m'han mogut molt, i vaig parlar amb l'Ander, que també està al musical, és el músic i actor també dins de l'obra, i li vaig demanar si jo podia agafar les cançons i fer-ne un musical. After the first mistake, but you need to take that first step. Oh, be careful, but don't be scared. Hi ha coses pregravades a estudi que vam fer abans i que encara avui estàvem fent alguns retocs amb el teclat MIDI, i coses que van en directe, vale? Guitarretes en directe, evidentment la veu és en directe, i ja està. Llavors tant la Laura com l'Ander com jo cantem en directe, i llavors la música és en directe i pregravada. Aquestes guitarres acústiques, harmònica, és tot amb un toc indie, folk, és un musical indie, podríem dir. Per tant, tothom que està enganxat a aquestes sèries i aquestes pel·lícules més indies, més fora del mainstream, que vinguin aquí, que s'ho passaran super, super bé. Això ho poden venir a veure fins al dia 30 de juliol. Només són 8 funcions, seran superràpides, superexplosives, així que tothom ha de venir ja d'allà, perquè si no es quedaran sense entrades.